segon poema es diu Nou juejos antics. Sabent que tinc la biblioteca pobra humil, les oronetes venen des del riu sovint i empastifant de fang els llibres al llaú. Rere els insectes boletegen entorn meu. Juejo man xin jo xo, xu zhi mao zai jue di xiao, jiang shan yan zi gu lai ping, qian li tian wu qin shu nei, gen jie fei chong, da zi rong. Som pocs, però som armenis. No som superiors ni millors. Simplement hem d'admetre que nosaltres, tan sols nosaltres, tenim Ararat. I que solament aquí, a les aigües del Sevan, el ser és reflectit. Simplement sabem convertir en catedrals les muntanyes, en peixos les pedres i en aus el fang. Jo faré un apriorisme, dono les gràcies a la gent de Santa Coloma, a la gent d'Òmnium de Santa Coloma, al consorci i a la companya. A mi m'han donat això fa 10 minuts, no he estudiat armeni en la meva vida i demano disculpes als 7.000 armenis que viuen a Catalunya. I això, aquest és un exercici per donar valor i per posar en valor el que molta de la gent que no ha nascut al nostre país fan quan arriben a Catalunya. Molts cops es diu des de casa nostra, home, ja que arriben aquí han d'aprendre català. I això, evidentment que tots ho sentim d'aquesta manera, però sapigueu que no és fàcil. L'esforç que fan ells és el que intentaré jo fer ara en armeni i ja et demano disculpes per endavant. Menkish en sakyan mes hai en azum. Meng mes voj vokits sheng geradazum. Par zapes menkel piti en dunenenk. Vor menk miain menk araratunenk. Hier vor aisteh evartzrik sevanum. Erkin ke Irxist, patxen, hanum, parzapes, gitenc, jairitz, vankertel, karik, no, karitz, xinel, dus, kiev, terxun, kavitz. Serà la meva venjança, que un dia arribi a les teves mans el llibre d'un poeta famós i llegeixis aquestes línies que l'autor va escriure per a tu i tu no sabies. Perquè ho llegiria en castellà i a més és la meva llengua materna. Te doy, Claudia, estos versos porque tú eres su propietaria. Los he escrito sencillos para que los entiendas. Son solamente para ti. Pero si a ti no te interesan, un día se divulgarán quizás por toda Hispanoamérica. Y si el amor que los dictó también lo rechazas, otras soñarán con este amor que no fue para ellas. Y quizás verás... És el poeta major de la meva ciutat, Port Alegre, i es diu El Mapa. Miro el mapa de la ciutat com qui examinés l'anatomia d'un cos, i ni que fos el meu cos. Sento un dolor infinit dels carrers de Porto Alegre, però mai no passaré. Hi ha tanta cantonada rara, tants matisos de parets, hi ha tanta mossa bonica als carrers que no he seguit. Hi ha un carrer encantat que ni somnis he somiat. Quan jo sigui un dia d'aquests, pols o fulla portada, en el vent de la matinada, seré una mica del no-res, invisible, deliciós, que fa que el teu aire sembli més una mirada, suau, misteri amorós, ciutat del meu caminar, d'aquest tan ja llarg caminar i potser del meu repòs. Bé, abans de fer el poema i demanar disculpes per l'accent i tot plegat, volia dir que això és una petita mostra de tota la riquesa de llengües que en aquests moments tenim a Santa Coloma. Només una petita mostra. O mapa. Ollo o mapa de cidade, como que examinase, anatomia d'un corpo, en em que fosse o meu corpo. Sinto una dor infinita de rues de Porto Alegre, onde jamais passarei, a tanta esquina exquisita, tanta nuança de paredes.
a tanta mossa bonita en les rues que anauen d'ell. E a un magú encantada, que anem en sonyos, sonyei. Quan heu for un dia d'esses, poeiga o folla llevada. No vento de madrugada, segueix un poc donada, invisible, delicioso, que fas com que o teu art pareça mais un mollar. Suave misterio amoroso, cidade de meu andar, deste ja tau longo andar e tal vez de meu repous. Avui, dia 23, dia de Sant Jordi, Sant Jaume de Gramenet ha fet el primer acte oficial d'Òmnium Cultural en col·laboració amb l'Eura i hem llegit 5 poemes de 5 països diferents llegits per natius d'aquests països, traduïts per ells mateixos al català i amb catalanoparlants parlant el seu idioma per demostrar lo difícil que és parlar un idioma que no és el teu. Hem demostrat amb aquest acte que quan un s'esforça pot parlar un idioma i que els idiomes estan perquè les persones s'entenguin millor i no per separar les persones ni els pobles. Bueno, pues avui hem aprofitat el dia de Sant Jordi, un dia molt popular aquí a Catalunya i a Barcelona, per començar a recollir un mig milió de signatures que necessitem com mínim, encara que tenim esperança de recollir-ne moltes més, per la iniciativa legislativa popular que fa 3 anys vam endegar i ara ja tenim tot el consentiment del Congrés i pensem fer-ho, tenim uns mesos per recollir-se, per demanar sobretot l'adhesió en pagament retroactiva per les famílies que perden la vivenda i es queden amb un deute permanent sense poder-ne sortir, són morosos, no poden tenir feina, no poden demanar cap més préstec, és la mort de la família. I som molts, som 85 plataformes a l'estat espanyol i entre totes ho aconseguirem. Thank you.
Thank you.